Quan vingueu la propera vegada que vingueu al museu, jo us recomano que s'atureu una miqueta a observar aquest plafó de rajoles del segle XVII. Són anomenades rajoles d'arts oficis. Clar, aquí veiem vaixells representats, no són ni oficis ni cap art. En principi, les rajoles d'arts ofici, el nom ve del segle XX, però al segle XVIII el nom que tenien eren rajoles de cacera, perquè el tema més representat era la cacera. Això vol dir que es representava una mica de tot, però amb el temps el nom que ha quedat és el d'arts d'oficis, malgrat que poden representar-se flors, plantes, animals i persones o vaixells, tota mena d'objectes que formaven part de la vida quotidiana. D'on ve la rajola d'arts oficis? La rajola d'arts oficis, i aprofitant que tenim aquí uns vaixells, representen un viatge d'anada i tornada. En un objecte molt petit es concentra molta història. De fet, això és Maiòlica, és Pisa, viatja des dels regnes hispànics de tradició àrab a Itàlia al segle XIV. A Itàlia, aquesta Pisa d'origen àrab, que era normalment feta amb molts colors, agafa la policromia, agafa molts colors, el groc, verd, taronja, marró. Aquesta policromia i aquesta Pisa viatja a Anvers al segle XVI. A Anvers es comença a fer la Pisa blanca i blava per influència de la ceràmica xinesa. Aquesta ceràmica, que són les típiques rajoletes que tothom coneix de Delft, viatgen al segle XVII a Barcelona, al mateix temps que viatja la policromia italiana. I de la barreja del model de rajoleta de Delft i de la policromia italiana, de tot aquest anar i tornar d'influències, neix la rajola d'arts oficis a Catalunya. No només a Catalunya, evidentment, neix també a València, a Talavera, a Sevilla, a Lisboa, a moltes ciutats. Però sí que és cert que a Catalunya aquesta influència, aquesta conjunció d'influències de molts països agafa un caire especial, una originalitat que no té la resta de producció d'aquesta caire de rajoles. És per això que al segle XX es va enaltir com una representació del caràcter català aquesta mena de rajoles. Evidentment, en una producció tan gran, que abarca des del segle XVII fins al segle XIX, no tot és bo. N'hi ha unes poques que són molt bones, n'hi ha una gran quantitat que són correctes i també n'hi ha algunes que són molt dolentes. Però bé, el romanticisme es va enaltir aquesta mena de rajola pel seu caràcter tan català, perquè és evident que quan veus una rajola d'aquesta mena catalana es distingeix fàcilment. Dius, aquesta és una rajola d'arts oficis de Barcelona, perquè el centre productor, el major centre productor, estava a la ciutat de Barcelona. No es confundeix mai amb una rajola de València, de Sevilla o de Lisboa, que tenen unes característiques més semblants a les rajoles originàries de Delft, holandeses. Què veiem representat aquí, en aquest plafó en concret? Veiem representant 9 vaixells. Aquestes rajoles estaven ja l'any 1959, quan es va inaugurar el museu. No sabem d'on venen, poden ser una donació d'alguna família d'Arenys, però també poden haver estat comprades al mercat d'antiquaris de la Barcelona del moment. El que és cert és que ja el 1959 apareixen al catàleg de l'exposició que es va fer, exposició de tema mariner, per commemorar el 25è aniversari de l'arxiu Fidel Fita i la inauguració del museu. Ja apareixen allà, en concret és el número 22 del catàleg, on apareixen ressenyades 9 rajoles de vaixells del segle XVII. Per què vaixells, com deia? Al segle XVII, molta de la riquesa d'Europa provenia dels vaixells. Hem de pensar només els vaixells de les Índies Orientals, que arribaven als ports holandesos, inundant a les ciutats holandeses de mercaderies de luxe de l'Extrem Orient, el galeó de Manila, que era el galeó que un cop a l'any feia la trajectòria entre Manila i els ports del Cantàbric, portant a Espanya els productes de luxe de les colònies de Filipines, els vaixells que arribaven carregats d'or d'Amèrica a Sevilla, i també la guerra i els saquejos. Tot venia i arribava en vaixells. Quina mena de vaixells veiem representats aquí? Els més típics, els més freqüents al segle XVII. Veiem aquí una galera, que és l'embarcació per excel·lència del Mediterrani des de l'antiguitat grega romana. La galera, que és un vaixell fet que es propulsa amb vela i rem, era de baix calat, el que permetia arribar fàcilment a les platges per descarregar tota mena de mercaderies i també exèrcits, evidentment. També veiem el xabec. El xabec era un vaixell molt lleuger amb 2 veles latines, i el que és curiós és que en aquest cas veiem aquí una amb la bandera turca, perquè el xabec era l'embarcació típica dels pirates berberiscs de Tunísia i d'Algèria, amb els que feien les excursions, breus excursions a les ciutats de les costes. És, per tant, una rajola molt lligada a l'actualitat.
que va estar molt de moda a principis del segle XX i ara està una mica de capa caiguda, no està tan de moda, la rajola és un tema molt oblidat i amb aquest vídeo i amb aquest interès del Museu d'Arenys esperem donar-li una mica d'embrancida i que la gent s'estimi una mica més aquest patrimoni que és tan important a Catalunya.